Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som el Centre Tecnològic Leitat, ha estat fundat en 1906 i bàsicament fem transferència de tecnologia a les necessitats de les empreses. El nostre projecte d'innovació va començar per una tradició en el sector tèxtil, amb empreses tèxtils, però ara, sobretot, i de cara al futur, el nostre projecte és obrir a tots els sectors industrials tot aquest coneixement tecnològic que tenim. Actualment el centre està desenvolupant investigació, per exemple, en biotecnologia, en nanotecnologia, en materials intel·ligents. O sigui que el concepte és poder desenvolupar noves propietats en els materials per fer la vida més confortable a la gent. Ens hem dotat de tot el coneixement que hi ha per desenvolupar a l'I+D, a la investigació i el desenvolupament, i nosaltres podem servir i donar servei a qualsevol empresa catalana de qualsevol sector. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.